tot content amb el seu gorronet de llana, va decidir fer-se el filador més vi de la comarca i vinga a buscar i buscar fins que el va trobar. Amb el gorronet de llana al bec, li va dir:
i vam viure molt feliços. I ben segur que si no som morts és perquè encara som vius.